Doncs tornem a ser aquí, efectivament, a l'estand d'Amposta Ràdio i la televisió per YouTube de l'Ajuntament d'Amposta en aquesta fira de la nostra ciutat, amb més protagonistes, perquè avui es celebra la trobada de col·leccionistes de xapes de cava, d'aquestes xapes del suro de la cava. I per parlar del cava, i per parlar d'això, ens acompanya el secretari de Coplacate, és l'associació de col·leccionistes de plaques de cava de les Terres de l'Ebre, Fermí Reverter. Fermí, què tal? Hola, bon dia, Manel. Una vegada més, una vegada més a Fira Amposta. 7 anys, setena trobada. Setena trobada, un any més aquí en Batres. I per què a Fira Amposta l'heu agafat com a punt, un dels punts de referència de la trobada de col·leccionistes de xapes? Bueno, va ser una iniciativa que va tindre a la 50a edició de la Fira Amposta. En aquell moment volíem fer un acte nou, diferent, i vam parlar, ens vam arribar a un acord i a partir de llavors doncs, hem continuat. O sigui, la fira se col·labora i es presta en això i nosaltres encantats de ser aquí com un acte més dins de la fira. Ve gent d'arreu de Catalunya en aquesta trobada? Ve gent d'arreu de Catalunya, també influeix una mica a vegades el temps. Clar, per suport. Avui hi ha gent de Tarragona, una mica més amunt, de Vilanova. L'any passat va vindre gent també d'uns senyors d'Abrera, de Vilafranca, o sigui, pot vindre d'arreu de Catalunya. I també de la part de la comunitat valenciana, de gent de Vinaròs també en tenim. Efectivament. Col·leccionistes de plaques de cava. Caram, és una afició tal estranya, no? Però que cada vegada té més adeptes, suposo perquè de passos són adeptes al cava, també els agrada el cava, o no? No necessàriament, però bueno. A vegades això sí, es presta que com a conseqüència de comprar la xapa aquella doncs, bueno, t'hagués de veure el contingut, si no, no faria res, no? Molt bé. Evidentment, però no necessàriament. Evidentment, suposo que el número de xapes de cava té que ser infinit, no? Suposo que no s'acaba mai. Sí que hi ha un límit de dir, sabem que podem trobar hasta tal número de xapes de cava, o no? Sí, infinit, no. Hi ha un número, però és molt nombrós. Catalogades al voltant d'unes 140.000 xapes, arreu del món. 140.000 xapes de cava. Estem parlant d'arreu del món. Catalogades. Hi ha una pàgina web especialitzada i en aquella pàgina web especialitzada està per diferents categories. El que és cava, el que és pirula de cava, que és una xapa que moltes vegades no està embotellada, està també el xampany, està el mussó, que és una varietat també francès, i el resto del món, o sigui, 140.000. Però també t'he de dir que n'hi ha moltes que encara no estan catalogades. Seria superior a 140.000 xapes, he dit infinit, però vaja, és pràcticament infinit, perquè tens 140.000 xapes de cava. Increixendo. Aquí a les Terres de l'Ebre, saps qui és el col·leccionista que més ne té? Ets tu? No. Aquí hi ha un company de les del Canà, que va començar abans que jo, lògicament ja em porta l'avantatge, i després bueno, som uns 4 o 5 que anem més o menys a la part, o sigui, però el que en tindria més seria el company de... Quantes aproximadament? En tindria sobre unes 40.000, al voltant de les 40.000. Sí. 40.000 xapes de cava diferents, perquè estic parlant 40.000 xapes de cava diferents, el que vol dir són 40.000 marques diferents de cava, o si no diferents de bodega, o sí diferents de botella, diferents de botella. Sí, bueno, aquí clarificar que una marca pot tindre diverses xapes. Sí, o sigui, no serien, xapes perquè té diversos models. Sí, no serien 40.000 marques, sinó... Ara, marques també han proliferat molt, com a conseqüència del col·leccionisme al cava, marques n'han sortit moltes, ha proliferat molt. Quant pot valdre una xapa de cava, allò, d'aquestes exclusives? Que es busquen, Pot tindre diferents preus. Estem parlant de que, evidentment, el mínim és no res, perquè te'l compres la botella i la tens, sí. El preu de la botella única i exclusivament, o a vegades el pots trobar, però allò que dius, la que de moment ho conegues, que hagi costat més diners. Me van comentar una vegada, jo no ho vaig veure, me van comentar una vegada que un senyor va arribar a pagar 3.000 euros per una xapa exclusiva. 3.000 euros? 3.000 euros. A mi una vegada, preguntant per curiositat, em van demanar 1.400 per una xapa molt especial d'Anna de Codorniu, de les primeres que va fer, que no es veu per enlloc, em van demanar 1.400 euros. Lo normal és trobar xapes entre, si vols pagar diners, entre 300, 400, hi ha xapes d'aquest. L'altre, el que és el del dia a dia, un, dos euros, pots trobar d'un, dos euros fins a 50. Hi ha la xapa mítica, aquella que dieu,
tots busqueu aquella xapa i difícil de quina és la xapa mítica. Xapa mítica, aquesta que comentava precisament d'Anna de Codorniu, que és un to diferent i una varietat diferent. N'hi ha una altra també d'una casa que es diu Avinyó, encara que sembla que és francès, no, és català, és d'Avinyonet del Penedès, que és una xapa de color, nosaltres diem la roja. La roja d'Avinyonet. I aquesta també té un preu especial. Són les xapes allò, i llavors, bueno, també hi ha molta varietat, i Turó de la Mota, que és una varietat del Recadero. Si comencéssim a parlar, n'hi haurien moltes. Déu-n'hi-do, i quants aficionats tenim a col·leccionar xapes de cava aquí al territori? No els hem catalogat encara, no els hem controlat, però bueno, jo crec que anem rondant sobre els 500, entre diferents pobles sobre els 500. 500 aficionats, sí. Déu-n'hi-do. I quines activitats teniu preparades durant el dia d'avui? Durant el dia d'avui, ara acabarem la trobada i després tot aquell que es vulgui quedar anem a fer un dinar de germanor en tots els que, lògicament, pues, vulguin vindre. Mm-hmm. Val? Ja tenim, tots els anys anem al mateix restaurant, ja ens arreglem també un preu especial, també i brindarem amb cava, lògicament. Uh-huh. I bueno, això, bàsicament és això. Pues, ja ho saben, aquesta celebració per 70 anys consecutiu de la trobada de col·leccionistes de xapes de cava organitzat per aquesta Associació de les Terres de l'Ebre, del qual el secretari Alma Mater és Fermín Reverter, que avui ens ha acompanyat i que estarà durant tot el dia d'avui pendent de que aquesta setena trobada sigui un èxit, com ho han estat les anteriors. Hem conegut una mica més d'aquest curiós món desconegut fins ara dels col·leccionistes de xapes de cava, desconegut per al gran públic, amb xapes que poden arribar a costar 3.000 euros i en algunes d'elles verdaderament buscades, com la roja d'Avinyó. Gràcies per estar nosaltres, Fermí. Gràcies a vosaltres i gràcies a l'organització de la fira per prestar-se cada any a què fem, que estem aquí i que donem a conèixer el nostre món de la xapa. Moltes gràcies un any més i gràcies a vostès per seguir-nos des d'aquí, des de l'estand d'Amposta Ràdio i també de la televisió Peripé de l'Ajuntament d'Amposta, amb Eric Esteban al control central i amb Àngel Minyana a la realització. Tornem d'aquí una estoneta amb més entrevistes, amb més protagonistes de la fira en aquest dia de la comarca, dedicada al Canà. Fins ara.